Dar am parchi, pe această manieră, în bapul jamii. Dar am parchi, dar am parchi, pe această manieră, în bapul jamii. Tășiți, bănii eu meu pară, parla, cu marcă de vic, i la gent que li comprava li deien el mig amic. Qui és que es vol deixar enredar per un gitano eixerit? El que en compri una camisa li regalo un cobre llit. Enredant per allà, enredant per aquí, d'aquesta manera em va pujar a mi. Enredant per allà, enredant per aquí, d'aquesta manera em va pujar a mi. I així es guanyava la vida el meu pare, el mig amic. I el pobre del que li comprava se'n quedava ben lluït, però ho feia amb una gràcia i hi posava tant d'estil que inclús havia vengut trajos amb algun guàrdia civil. Enredant per allà, enredant per aquí, d'aquesta manera em va pujar a mi. Enredant per allà, enredant per aquí, d'aquesta manera em va pujar a mi.